un país normal? Una pregunta una mica així, no? Doncs segurament que molts de nosaltres tenim idees diferents del que és un país normal. Se'ns farà una foto, si volem, i amb la nostra frase doncs, definim la gent que vulgui què és per nosaltres un país normal. Nosaltres, com dèiem, avui ens uneix la poesia, ens uneixen més de 15 persones a les quals els donem les gràcies sobretot per ser avui amb nosaltres, per participar, per haver-se trobat, i us avancem. Doncs mira, les llengües en les quals escoltarem aquests poemes són croat, lituà, romanès, armeni, georgià, castellà amb un accent argentí i àrab, i en català, evidentment. Potser us heu fixat, la tria no ha estat casual. Molts d'aquests poemes procedeixen de terres que recentment han assolit una mica la seva independència. La seva identitat la tenien des de feia molts anys, dècades, alguns segles, com ens passa a casa nostra. Però moltes d'aquestes llengües han estat independents, els seus països han estat independents